Pues bueno, se m'ha posat esta cançó tot sola, perquè de vegades el programa fa coses que vol, però no està gens malament, no, Minyona? Bueno, aquí fem la majoria el que volem, vull dir que sí, no està gens malament. És que l'ordinador també, també fa el que vol. També és de la nostra casa. Get lucky! Doncs sí, molt bon dia, Jordi Giné, segon programa. Bon, un fort aplaudiment. Vinga! Bravo, moltes gràcies per vindre. Què tal, què tal? Com estàs? Ai, espera't, espera't, que ara tinc el micròfon de Didac i no tinc el teu. Ara, ja està. Bon dia, bon dia. Molt bon dia. Veus, pues... és que aquí tothom fa el que vol, jo ja ho dic. Pues sí. Mira, també tinc que dir que el de la cançó Get Lucky del grup sí. Daft Punk, que és superconegut. Sí. Té una impressora 3D. Ha imprès el casco, un dels cascos de Daft Punk. Bueno, és més, ha imprès els dos. El que passa que al Fablab ne tinc un. Aquell que surt les lletretes? Sí, sí, sí. És que, sí, que tot sí. Passa per algo. És que és així. Això tot és un cercle tancat. Si m'encanten aquestes casualitats de la vida. Ole, sí. Que bé, no? Jordi, jo vull... Avui m'encanta sí? Perquè podríem dir que de les seccions que fem, de moment ets la persona que fa millor els deberts que diuen aquí baix. I damunt és que els fa sense que li manen. Efectivament, perquè Jordi Giné mos arriba en això, que avui a la càmera podreu veure, per tant, este programa és molt important que el veiéssiu a través del nostre canal de YouTube per a veure el que Jordi Giné ha fet, ha construït. Entenc que tot això ha passat per una impressora 3D? Sí. Totalment. Ha passat per una impressora 3D, és el logo d'Urradio en una espècie de làmpara. No? És una làmpara. És una làmpara que dins va un LED que s'il·lumina i, escolta, vaya passa. És increïble, és xulíssim, Jordi, moltes gràcies. Això és obres d'art que es poden fer en les impressores 3D, que la setmana passada vam estar parlant una miqueta parlant. De com anaven, sí, etc. Pues mira, també has sentit una mica la secció esta de patrocinadors, a millor m'animo i patrocino i imprimim algo i ho sortegem. Escolta, pues no? També, també estaria molt guai, estaria molt xulo, estaria sí, molt xulo. Sí, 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 seria lo Fablab, lo nostre patrocinador, o Jordi Giné, Jordi Giné. Com a persona, bueno, ja, no? Directament. Al final... Sou com, no? Un matrimoni. Sí, estan com si diu... vinculats forçadament, vull dir que al final és així. Una cosa no s'entén sense l'altra. Jordi, això, quantes hores ha tardat això a crear-se? Pues la veritat és que en aquestes impressores que estan ara tan de moda, que es parlàvem la setmana passada, és bastant ràpid de fer. Això podríem parlar que en 4 horetes ho tens fet quan abans, fa molts anys, bueno, fa uns anys, que això va molt ràpid, tardaves entre 12 i 15 hores de fer. Vull dir, va molt, molt... avança molt ràpid tot això. Que fort, que fort, que fort. 4 hores, eh? Que dius, ella està dient que és poc rato, clar. Però... és que... claro, tu per què vens en un món que igual era 12 hores? No, no, mira, per exemple, si passeu per l'edifici del sindicat de l'imposta, és molt mític, i quan s'estava reformant fa pues, entre 7 i 8 anys, ara no recordo bé, va haver un problema que el constructor de l'edifici va enderrocar tots els balaustres. Els balaustres són les columnes que han als balcons, val? Més o menys un balaustre, i els tenien que guardar els que eren antic, de l'antic edifici, i no els van guardar, els van tirar. Va arribar un moment que se m'ha donat compte i va dir, hosti, i ara què fem? Claro, i a partir d'una fotografia, l'arquitecte del nou edifici va fer un plano, és a dir, va crear los balastres en 3D i em va vindre a mi per a veure si podíem imprimir-lo en 3D. No? I sí, el que passa és que és un balastre que fa 90 centímetres d'altura i uns, ara no recordo bé, però entre uns 50 i 60 de diàmetre. Vaig estar... si no recordo malament, 360 i pico hores d'impressió. És a dir, més d'una setmana sense parar imprimint peces. Lo xulo de tota aquesta història és que quan va estar el balaustre fet, se'l van a Porta València, van fer un mollo de cautxo i en este mollo han fet tots els balaustres que ara avui en dia l'edifici ha sindicat. I és algo molt xulo d'explicar perquè és a través d'una tecnologia actual s'ha agafat una cosa del passat, que són les fotos que havien de l'antic sindicat, fort, i s'ha utilitzat per a fer algo que perdurarà de cara al futur. Mare, que és guai. A dir, passat, present i futur. Que fort, xulo, eh? No? Això és increïble, com la tecnologia se pot utilitzar per a aquestes coses. I a més, Jordi, quin orgull de dir, escolta, tot això s'ha recuperat gràcies a la meua granet d'arena, també, claro, que has fet una faena important. Sí, la tinc allà al Fable, segur que ho passarà, la tinc allà. En perquè això, claro, tu no tenies referents. Tenies una fotografia? No, al final això ho va fer l'arquitecte. Va agafar les fotografies de l'antic sindicat i a poc a poc va anar moldejant este balaustre, però lo va actualitzar en normativa. És a dir, lo va fer a normativa actual vigent. Perquè si no eren il·legals, perquè si no, entre un barrot i l'altre... Ha d'haver una distància... Sí, perquè si no caben el cap dels xiquets i es queden enganxats. En serio que me deixen los caps? Vull dir, en plan, el cap de menys de tant... Hòstia, que fort. És que avui en dia tot això s'ha de tindre en compte perquè... els xiquets són molt gamberrets, sí, fiquen el cap, no tenen que ficar-lo. I després ves i trau-lo.
Totalment. Què passa? Acabem parlant de caps de xiquets. Sempre. Bueno, no bueno, fica entre barrots. Si no, sempre ne pot imprimir un, també. també. Jordi, de què podem parlar avui? Vale. A veure, jo tinc diverses coses pensades, no tinc un guió perquè deixo fluir, no? Com diem abans, però crec que un projecte que a mi m'agrada molt i que ara estem una mica a tope, que es diu Precious Plastic. No sé si Precious sona. Plastic, sí. Això és... compressió? Explico ràpidament. Precious Plastic és un projecte internacional que naix a Holanda i el que intenta és un projecte open source, que vol dir open source, que és lliure, no té cap tipus de restricció, és completament gratis, vale? Per a les persones. Llavors, este projecte té una pàgina web on explica que a través dels residus plàstics, com serien els taps de les botelles, vale? Se poden crear moltíssimes coses. I ells t'expliquen com agafar aquests taps i te donen els planos per a crear dos màquines o tres. I en aquestes màquines el que es fan és tornar a triturar aquest tap de plàstic i reinjectar-lo. Reinjectar-lo o fer moltíssimes coses. Entre elles se poden fer taulons com aquesta taula, no? per intentar fer mobles, se poden injectar després... Després si tenim un ratet i fiqueu la pàgina web, veureu tot el que es pot fer. Per tant, en els plàstics del tap se dona una reutilització? Sí. I ficaré un exemple molt clar. Vosaltres sabeu que fa molts anys s'agafaven els taps, no? I es recollien per una cadira de rodes, etc. Que avui en dia ningú els agafa ja, perquè ja no és vigent. Però la gent té la sana mania, no? de guardar els taps. I se caixen perquè no els porto. No, és que ningú els agafa. No? Hi ha gent que me vegi el Fab Lab. És que ningú me'ls agafa. Doncs pues porta'ls, que jo els agafo. Jo sí que els agafo, claro. No? I en això, per exemple, hi ha un exemple molt bonic per a mi, que a la piscina municipal d'Amposta em van vindre i em van dir necessitem que mos imprimisques 250 penjadors per a dins la piscina. I vaig dir no. I el tio es va quedar mirant, no. I vaig dir no, no. No els farem ni impressió 3D perquè cada penjador, vull dir, tarda entre 2 i 5 hores, depèn del que estigui dins del relleno, i és inviable, és algo que es trencarà molt ràpidament en condicions com la piscina. Dic, però si aguardeu taps, que ells ho fan, en els mateixos taps de la piscina creem un moll i els injectem. I vam estar redissenyant una mica el que és el penjador i ha fet un penjador que és el mateix logo de la piscina municipal d'Amposta, que en una mica d'imaginació, si aneu i els veieu, és mig cos d'una persona que està nedant dins l'aigua. Que bonic, no? Però tot este projecte ja el tens acabat, els penjadors, ja està, i tots posats allí. Sí. O sigui que si anem i pengem alguna cosa als penjadors de la piscina, això és cosa teua en les injeccions aquestes de plàstic. De de taps. Són els taps de color blau i blanc que portaven, els vam separar, els vam triturar, els vam tornar a reinjectar en un mollo que es va fer aquí a Ulldecona. Ah, sí? Sí. Ostres, mira a una empresa. Perquè, en plan, la màquina que fa això... Sí. L'hem inventat nosaltres, l'hem construït nosaltres. Això és perquè això ho has dit abans i m'he quedat així una mica. Lo xulo d'aquest projecte és que tu pots comprar les màquines d'altra gent que les construeix i les ven, o tu simplement, si tens amics, que és el bo que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, és que coneixo un xic que té un taller mecànic, doncs me donarà, vaig allí, tens dos tubos? Va, vinga, agafa'ls i vés-te'n. No? Això a una gran ciutat és impossible de pensar. Dos tubos, quant? 60 euros. 150, no sé què, no? Aquí, aquesta proximitat, no, de la nostra zona fa que sigui molt més viable fer aquest tipus de màquines. Qualsevol amic té un taller que solda, etc. I la màquina, aquesta l'han fet, doncs, una que tritura, que es diu un shredder, i després està una injectadora, que és com una manga pastelera, com explicava la setmana passada, però el que fa és injectar taps de plàstic a 210 graus. Que bé, que xulo. I és veritat, això dels taps de plàstic, que va haver com una febre, com un boom, no? De solidaritat. Sí. Però això, i ara, això ja ha passat a la història. Cosa, no? Per a una cadira de rodes, per a un nen. Crec que tenia alguna enfermetat. Però, claro, també tinc que dir que per a reunir diners per a cadira de rodes en taps de plàstic necessiten molts tonelades. Yeah. Claro, és el que anava a dir. I tu, quan una vegada se fon, ja no se sap, no entenc, però quants de taps utilitzes per fer un penjador? Sí que ho sé. Ah, sí que ho saps? Bueno, un tap sol pesa entre 2 i 5 grams, vale? I un penjador són entre 65 i 70 grams, depèn. Ah, llavors, claro, però és igual, jo ara mateix al Fab Lab, en menys d'un any recollint taps, tinc quasi 2.000 quilos de taps. 2.000 quilos de plàstic que en seria molts més, el que passa que arriba un moment que és impossible gestionar tant de plàstic. Ja, uau, que fort! És una burrada, és i això només en alguns que li porten al Fab. Bueno, ara els taps no és tan fàcil llevar-los, sí, perquè jo també, Jordi Giné, tinc una pregunta parlant de taps. Escolta, per què fiquen els taps enganxats a les botelles? És tens que explicació en això? Vull dir, jo al principi pensava que era... És una normativa europea, no? Jo vos ho prometo, jo al principi quan va passar això, jo dic...
quines, dic, no saben, ja no, les cadenes de producció ja són un desastre, dic, que ja no saben fer bé, perquè abans vos recordeu que obries el tap i se despenjava de l'anilla aquella. Uh-huh. I quan va passar això dic, és que ja, mira els errors que fan. I resulta que no, que és que volen que es mantingui unit. Exacte. Sabem una mica el per què d'això? No tinc ni idea. Però també us tinc que dir que mirar una mica el futur, jo us dic que en menys de 15 anys, jo, ojalà que sigui veritat, jo és una especulació que tinc al cap, crec que el plàstic d'un sol ús, com està passant, estarà completament prohibit d'injectar. És a dir, no podran fer plàstic nou, o estarà molt delimitat, perquè m'ho estan carregant el planeta. El problema del plàstic que avui en dia és que és molt més barat sintetitzar i crear plàstic nou que recicla plàstic i ja està. Però això és un problema i en uns anys acabarà sent un... És a dir, només el plàstic que hi ha és el que es pot reciclar. Es pot, no pot hi haure una creació nova de plàstic. No, o molt poca. Llavors, aquí es comença a ser... És a dir, molta gent se pensa que el plàstic és un residu i no és un residu, és un recurs. I aquest recurs val molts diners. La gent que es dedica al reciclatge de moltes coses, sobretot de plàstic, vaja, molts diners. Vull dir, és la nova màfia. Escolta'm, us acabes d'anar aquí. Bueno, doncs això és una normativa, com jo ho diria, marcat per Europa, que el que vol és reduir l'impacte ambiental dels envasos de plàstic, que no sé hasta quin punt, però bueno, espera. Perquè jo t'estic fent preguntes avui, que igual me dius, no ho sé, no passa res, però jo et pregunto. Per exemple, Port Aventura, diem plàstic no, ara tothom és tot de cartó, tot no sé què, i ara tu vas a Port Aventura i tot és de plàstic. Però... segons ells, reutilitzable. M'hi vinc a referir, tu te compres una beguda i automàticament te inclou un got de plàstic que si el tornes te retornen un euro. Vale. Jo vaig fer preguntes, però soc també molt curiós, i em van dir, això ho enviem a una empresa que netegen, desinfecten i torna a tindre una segona vida. Sí. Això és així? Per normativa europea abans era plàstic d'un sol ús, vale? De pues, usar i tirar, que això és una contaminació enorme, i després ara se propicia, després va haver una temporada que la Unió Europea va dir que era millor els plàstics que se degradaven o intentaven ser una mica més bio, no? Que ha estat també molt de moda, altres biopolímers, etc. I ara no, han tornat a canviar i han dit que ni sol ús, ni biodegradables, ni reciclables, un plàstic que tingui moltes vides. És a dir, que tu clar, pugues reutilitzar. El got aquell de beguda li tires on al cap i el mates, perquè és plàstic dur. Claro, perquè té un gruix considerable. I el cafè, que també passa igual en un plàstic, que dius que no me l'endura, això m'ho guardo per casa, perquè pareixien tasses xules, no? Claro, jo dic, això no és un plàstiquet de... No, la normativa ara és que si abans eren, per exemple, 0,5 mm de capa, no? Per a que tingués una certa estabilitat, ara necessitem que tingui 1,5. Lo triplica perquè tingui una vida útil molt més llarga. I és una forma també de tirar, no? De no consumir tant. Esta, no? Bueno, és que no està malament, perquè després se va imposar el tema este del paper o el cartó, que això és una mica marranada. Jo també li volia preguntar a ella, això, este tema. Sí. No, no ho sé tant, però crec que és una mica el mateix. Al final, sí, és molt perquè sostenible. Tot diem de cartó, de paper... Claro, també... La meva manera de pensar ignorant, és... Això està fet d'arbres, també s'ha de talar per a crear no, això? No, no és realment així, no. No, molta gent se pensa que agafen els arbres directament, els talen i fan paper. No, normalment surt de diferents parts, no és directament de l'arbre, sinó són restos de la indústria del moble, la indústria... Perquè Jordi, què és més fàcil reciclar? El paper, cartó, etc. o el plàstic? Doncs pues no tinc ni idea, jo no me dedico a reciclar plàstic, que és el que a mi me... És que tu has parlat del plàstic ara mateix en els tops que tu dies, i pareixia com a molt fàcil. Bueno, no és gens fàcil perquè llavors, un dels problemes més grans del reciclatge de plàstics és que el plàstic ven residus. I aquí és a dir, quan... I a mi me porten, que encara és més fàcil, me porten taps de zones urbanes com és Amposta, i venen de cases o com a molt és el cacaulat, que té una mica de xocolata. Vale. Això si veu d'un restaurant o de no sé on... Claro, que hi ha plàstics que tenen allí, o els que venen, per exemple, de mig del Delta, que tenen arena, tenen... Claro, això tens que fer un procés de limpieza i triturat, i aquí no surten els números econòmicament. Vale. O està subvencionat o és impossible... gestionar... Perquè és massa despesa. És inviable. Ha de passar molts de processos per a que sigui
productiu. Sí, parlava en Javier Abril, un dels tècnics del Parc Natural, i me deia que ells fan batudes cada any de limpieza de, i del 100% dels residus que trauen, per exemple, imagineu que són, penso que eren 12 tonelades de plàstic que trauen, o fa anys ho van traure. D'aquestes 12 tonelades, diem que és un 100%, només van poder reaprofitar un 20%. L'altre 80% s'envia a cremació. Que fort. Déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. Que fort. Avui, esta primera part, hem parlat d'això, els plàstics i com també des d'un tap podem fer... Un penjador. Un penjador? Sí. Per posar un exemple. Per exemple, sí. Però podem traslladar a qualsevol altra cosa, perquè això ha de passar per un motllo. Sí, són motllos que estan fets en tall làser, són motllos que estan tallats en un tipus d'acer, ¿vale?, perquè no es rovella, és un inox, i després estan fets com un tipus sandwich, que és una tapa de baix que és completament plana, el motllo del mig, que és la forma, i la tapa, que té un foradet, que és per on s'injecta. Ah, nassos. Això és aquella goteta coses que veus del plàstic a vegades dels ninotets o algo que té així com un finalet així... Això és lo... Com però... lo meliguet que dic jo? Sí, és la boqueta en s'injecta, no? El que canal d'injecció. Que fort, que fort. Veus, Lídia? Que xulo. Sí, al final... Saps que aprenem? Sempre aprenem coses. I tot això venia també el dia del boom perquè justament esta, ara fa poc han fet un conveni en l'Institut Montsià d'Amposta en el curs de Megatrònica Industrial en què mos han fabricat els alumnes durant tot l'any una màquina per fer el que són les peces de plàstic tipus els tableros d'un metro per un metro, i és un monstre de màquina i que estem provant de cara al setembre, esperem ja tindre-la preparada ja per injectar, i en això donarem pas als 2.000 quilos de plàstic que tinc al Fabra, que és una muntanya de plàstics, per a continuar en un altre projecte que seria fer mobiliari urbà per a Amposta. A veure, anem, perquè tu has dit així com a molt ràpid i molt fàcil, sí, per a la gent que mos costa processar. Des de l'Institut Montsià, sí, han creat una màquina, sí, expressament industrial, entenc? Sí, bueno, de la pàgina de Precious Plàstic, que estan tots els, vale, projectes, és la màquina industrial. Que sí, això el que farà és poder fer tableros, sí, en estos en los taps, taps, sí, que té acumulats. Sí, vale. Cada, és a dir, jo en plan, planxes com aquelles de fusta que tenen de tota la vida per fer un moble, vale, per a tapar, no, lo que sigui. Però en plàstic. I potser faran basureros o potser faran banquets o cadires. La idea és que tenim diversos tipus de banquets, inclús hamaques, i estem pensant a veure si la podem instal·lar algun parc d'Amposta perquè tingui molta més visibilitat. Això seria una passada. Jordi, i en quin moment esteu ara mateix en tot això? Pues encara estem, ells estan acabant de configurar la màquina, com ara fan parón perquè venen vacances, de cara al setembre quan tornen a vindre, tornen a ficar-la en marxa, i mirarem. Llavors, pues, a partir d'aquí, cada vegada que fes un tablero són entre 8 i 11 quilos de plàstic. Que són, vamos, molts de taps. Són molts de taps. És clar, estàs parlant d'una quantitat, sí, que tu per què en tens aquí tantíssims? I és una bona manera de treure rendiment en això que tenim. Al residu, que ningú vol. Bueno, cuidado, és el que dèiem abans. A millor estar plenant en lligat per a guanyar-se ells els diners. És que, vale, no és mai, això. Ah. És una forma de dir, ara este tap és per mi. I no pareix... Perquè no és tan fàcil treure'l d'aquí, no, ara. I llavors, puguis o no, en este tap, al final són millors. No sé, és una especulació. No, m'encanta. És una idea que m'acaba... Però bueno, tu saps que el mundo de los negocios nada és casualitat. Exacte. Jo faig que ho he comprovat i no hi ha res que sigui casualitat, Jordi Giné. Exacte. Projecte molt interessant. M'agrada perquè, a més, tu també t'estruques el cervell, el que dic jo, per donar utilitat en aquestes coses, perquè a vegades a priori tu haguessis pogut abandonar i dir que tinc 2.000 quilos de plàstic que s'ho endugui una empresa i no és fàcil. Això és lo fàcil, però no. Això és un projecte que ja nosaltres portàvem, és a dir, jo abans d'entrar a treballar a FabLab, i és un projecte que ja vam crear en un altre noi, que es diu Marc Rosselló, i ja el teníem, lo coneixeu, Marc? Home, sí. Marc Rosselló, bueno, suposo que no li molestarà que ho digui, però ha compartit molts anys d'esport en el meu germà Rafa, ha sigut companys des dels 14 anys, hasta acabar la carrera al CAR junts, vull dir, que juntament en Núria Marco, i la veritat és que, clar, que és un crac. Ell i a Pau els tenim molta estima. Sí, sí. Pues en Marc van començar este projecte molt abans de que entréssim, que entrés jo a FabLab, i després, pues, per les coses de la vida, el que diem, no? Ajuntament, o el que és FabLab i Jordi, al final acaba sent el mateix, perquè no compartim les mateixes inquietuds, i és algo que vinc i m'encanta. Jordi, en quin... A veure si ho vaig a formular bé la pregunta. Tu has sigut maker, amb moltes inquietuds. A quin punt tecnològic mos trobem ara? Vull dir, des de quan tu vas començar a ara, en quin moment, com ha anat evolucionant la manera de fer les coses? Què vols dir? A nivell del FabLab?
Sí, vull dir, com ha influït per a gent com tu abans, ara allí, entenc que... Hosti, doncs és curiós, perquè sempre s'ha parlat dins el món dels makers de per aquí baix, no? Que tothom té impressores o que li agraden tot aquest tipus de món, que quan tinguéssim un local o quan hi hagués un lloc, un punt de reunió, seria, hosti, anirien tots allà, tal i qual. I ens hem donat compte que no venen. Que no venen com a punt. Per què? Pues, hem tret conclusions, però tampoc ho sabem. Últimament me toca viatjar i vaig per altres Fab Labs i per arreu d'Europa i els ho passa una mica el mateix. I és una mica mi tesoro? No, al final és una cosa que nosaltres entenem, que és, no és el mateix un Fab Lab d'una capital, una gran ciutat, com és un Fab Lab, com a Terres de l'Ebre, que es podríem dir que és un rural. Per què? Perquè al món rural és molt més fàcil que qualsevol persona tingui una casa en una habitació extra, que tingui més lloc i pugui tenir una impressora, etc. No? El que dèiem abans. Tinc una miqueta un taller que me pot deixar la soldadora, me pot deixar la màquina contra el numèric, etc. Això a Barcelona no. O dir, no qualsevol pot tenir una habitació extra per tenir una impressora o tindre una màquina. I això fa que hi hagi més cohesió dins els llocs compartits, els coworking tipus el Fab Lab. En canvi, Terres de l'Ebre, no. Llavors, com que s'han convertit una mica en ermitanyos, no? D'esta manera, de no, jo a casa tinc temor a ensenyar el que jo faig perquè potser no sóc prou bo, o no sé, són sí, idees bueno, que m'ho venen al cap. Sí, bueno, teories que traus de dir, ostres, que però, bueno, per vergonya, o no, o per dir, hòstia, jo ja, bueno... Vale. Sí. És que jo era una pregunta perquè me dona aquesta sensació a mi també. Sí, però li peguem la volta. És a dir, no venen la gent maker o no venen tant, anem a crear-los nosaltres. I és el que estem fent des de ben petits els nens. Els empoderem en noves tecnologies, impressores 3D, màquines làser, control numèric, robòtica, electrònica, etc. Perquè si tinguin aquest espai com seu i el dia de demà no tinguin cap problema en vindre a l'espai. Perquè ja és casa seua. Claro, i el tenen fet i damunt saben, són coneixedors de tecnologia i mos dona un grau de coneixement tecnològic a les Terres de l'Ebre molt bo. Tu que estàs una mica com a... instructor de tot això, quin panorama estàs veient de cara a la jove, a la gent jove i tal? Hi ha cantera? Hi ha cantera, però també hi ha... Jo me'n dono compte, abans també vaig estar treballant del tema de professor de plàstica, no? I me'n dono compte que hi ha dos sectors molt grans. Estan los crios, no? que cada vegada estan més pendents del mòbil i que qualsevol cosa que costi més de 10 segons de fer, no val la pena fer-ho. I això és, desgraciadament, per culpa de les redes socials que passen les històries i això tardaràs mitja hora. Uau, mitja hora? Desús-ho 12 hores, no? Claro. En plan, quan... tens d'anar a casa i demà a la tarda torna a fer això. O quan tens que dir, bueno, estaria 6 mesos fent aquest treball de recerca. Uf, 6 mesos? Pues sí, més de mitja hora ja me canso. En el món de la immediatesa, claro. No? Això costa. Però, per una altra banda, tenim la capacitat de tindre tota la informació a l'abast i saben com trobar-la, els nens, i hi ha molts nens que els salta el xip i diuen, no, és que per què tinc que tornar a veure? Si tinc tota la formació, i ho puc fer jo. I és aquí on venen, no?, diferents. Crec que hi ha dos sectors diferenciats, però jo crec que hi ha un panorama sempre quan sapiguéssim com educar aquests xiquets perquè no es tornin locos i no sapiguen tirar endavant. Molt bé. Escolta'm, el del Precious Plastic, jo estava ara donant un cop d'ull. És espectacular. Sí, Lídia, quan la veus que desconnecta així... No estic desconnectant. No, estaves connectant. Connectant. Estic empapant-me de conèixer. Mos pots dir una mica què és el que has vist? Es queda tot en anglès. Però no has vist les imatges del... Sí, no, a veure, jo he entrat així només una mica per damunt, que us estava escoltant, però bueno, diversos vídeos en maquinària, com se troceja lo plàstic en unes games de colors increïbles i després com, bueno, una mica els processos. Jordi, jo el Fab Lab alguna vegada he vist, vaig a veure si relaciono, aquests plastiquets xocotets, allò era dels taps? Sí, claro, que estava a taula triturats, no? Allò és dels taps. Perquè nosaltres ho diferenciem per colors i per tipologia de plàstic, perquè una de les coses que fem també per als nens, nosaltres fem un taller de Precious Plàstic ens que tirem dos bosses de taps damunt la taula, ens fiquem uns guants i unes ulleres i es comencem els nens a que busquen, perquè dins del tap, si ens fixem, surt un triangle en un número. Sí. Aquest triangle en un número, en una lupa, us faig mirar, llavors ells poden veure quin tipus de plàstic hi ha. Perquè, claro, cada tap és diferent. Claro, home, un de Fanta, per exemple, o Coca-Cola és molt diferent a un de llet, en duresa, rigidez... Bueno, no ho sé, almenys a mi me dona la sensació. És depèn de la tipologia. Normalment solen ser de PP, ¿vale?, que és un tipus de polímer, perquè és superfàcil de moldejar. Però és que, per exemple, la botella en si, el cos de la botella és un PET, no? Que de minuts m'enriem, t'ha tirat un PET. Bueno, al final, este tipus de plàstic és molt diferent
perquè té que aguantar moltíssima pressió, en canvi un tap no tanta. Vull dir, i cada polímer té la seva funció. I nosaltres els nens ho fem buscar aquest tipus de polímeres, els diferenciem per tipologia, per color, i llavors els triturem. I a partir d'aquí tenim tota aquesta gamma de colors. Molt bé. ¿Cómo te has quedado? Pues yo me he quedado a colors, en serio. Sí, a colors. Porque es molt chulo y bueno, es un plaer que tinguéssim a Jordi aquestes setmanes aquí a Uràdio, que mos ho explique, que a més mos dona la possibilitat de provar-ho, perquè tot això se pot veure, es pot provar, qualsevol persona pot anar-hi i aprofiteu l'oportunitat. Volia portar diferents coses, però dic, és que no cal... No, caixa, no, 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 avui ha quedat perfecte.